Si us sembla, ens apropem i ens posem al voltant de... Vale, doncs... Bueno, jo em dic Júlia i soc de la cooperativa Som Provisionals i amb Som Provisionals treballem el tema de la sobirania de la mort, no? Què podem fer, com ho podem fer per decidir amb eines, amb recursos, amb informació sobre com volem viure el final de la vida, com volem viure el moment de la mort, la manera de ritualitzar i acomiadar a una persona estimada, els dols, no? Com tot això. Formacions, sensibilització, també fem acompanyaments, no? A final de vida, acompanyaments en les cures funeràries, no? La preparació del cos, els funerals laics, i acompanyament al dol, grups de dol, bueno, així tot plegat. I el dia que ens vam trobar, que aquí hi ha alguna personeta que va venir, la proposta va ser a partir, bueno, amb el suport d'unes imatges i d'unes frases, inspirar-nos, no? Perquè al final el tema de la mort és algo superampli, no? Molt gran i molt ampli, i molt emocional i molt profund també. O sigui, inspirar-nos en diferents idees, en diferents rituals, en diferents experiències en relació a la mort i parlar sobre el tema, no? I una cosa important de les converses és que també anava a reflexionar sobre la necropolítica, el bon morir i qui pot morir bé i escollint i qui no, no? De quina manera la societat, l'estructura, el sistema empeny a alguns cossos a morir d'una manera més precària o els elimina, no? Pues amb genocidis o amb manca d'accés a tractaments adequats sanitaris, no? Etcètera, etcètera. I aquesta reflexió, no? Del bon morir i el mal morir, no? La Tere també hi era i la idea una mica era com reproduir un altar, suposa, no? No sé si... Bueno, jo ho vaig entendre així. No? I com aquesta cosa de... Bueno, vam voler plasmar idees importants, no? Per aquesta idea del bon morir i també com posar en aquest altar objectes, simbologies que fossin importants o que fossin una invocació de quin bon morir volem, no? O sigui, hi ha animalets, hi ha una tassa de te o cafè, una cigarreta, no? Com hi ha diferents coses. Aleshores, com prendre'ns aquest espai com aquest lloc, no? De connexió amb això, amb aquest misteri, amb totes aquestes persones que ja no hi són terrenalment com nosaltres, no? I fer-ho d'una manera com bonica, no? I sí, no sé què més dir. Sí, bueno, jo volia rescatar com un comentari que va fer un dia que ens vam trobar amb la Marta i la Mire, que va parlar com que semblava que aquest treball s'anava desplegant amb gerundi, no? És com que una cosa que s'anava fent i no podies veure molt bé com seria, sinó que l'anaves fent sobre la marxa. Llavors, ho volia portar aquí perquè també justament aquest altar era totalment amb gerundi perquè no sabíem com podia ser, perquè venia una mica com que anàvem a volcar experiències i què és el que portava cada una, i llavors ara ja estava pensant perquè de sobte hi ha aquesta paraula com quasi coronant l'altar, que és espontanietat, i és com molt perquè la portava la Tere amb ella, no? I és com, vale, fem el que fem, no? Aquesta digestió que fem o aquesta profunditat que podem agafar amb les mortes que estan amb nosaltres, és com també la reacció ha d'estar travessada per aquest gest espontani. Llavors per mi era com, ostres, és curiós que hagi quedat com aquesta corona, però és molt de com anàvem construint aquest treball a mesura que anava passant, i justament l'espontanietat ha estat com molt present. Llavors com al final crec que queda com un lore molt intern, no? I és algo com molt per nosaltres, però està molt aquí i té molta d'espontanietat tot el que ha anat passant en aquest treball. Potser dels dies que menys estona vam dedicar a pintar. Menys, vam parlar molt, me'n recordo tot el treball que vam fer a partir d'aquests casos que vau portar amb cartolines, no? Que encara recordo la cartolina on assenyalàveu aquest lobby entre empreses de seguros o d'assegurances i empreses funeràries, i que diu que tot estava linkadíssim.
que era terrorífic, no, tot l'escenari, però alhora també vau assenyalar alternatives molt interessants, com els enterraments als boscos, vam estar discutint, vull dir, enterraments segons altres religions, que no són l'herència que tenim aquí majoritària, o el nostre mainstream legal en la mort. I va ser un dia, jo el recordo molt bèstia, no sabia que la paraula espontaneïtat vingués de la Tere, però sí, em quadra bastant. Lo de parlar a mi no em sorprèn, perquè sempre que fem coses la gent té moltes ganes de parlar, i com que hi ha moltes coses del tema de l'amor, de les possibilitats que hi ha, que són tan desconegudes, o que... O sigui, clar, nosaltres parlem de sobirania i parlem de bon morir molt, no? Som provisionals, el que volem és que puguem morir com necessitem i com connectades amb el que el cos, les comunitats, les relacions necessiten, no? I defugim, no? O sigui, la nostra mirada no és de particularment jo i sálvese quien pueda, no? Sinó que el bon morir s'aconsegueix quan hi ha un bon morir per tothom, no? Aleshores, el mateix sistema que fa que aquí hi ha unes funeràries que ens impedeixen l'espontaneïtat és el mateix sistema que està assassinant massivament a palestins i palestines, no? O sigui, com al final tot el bon morir, el bon viure i la necropolítica estan en un context global en el que uns cossos, unes comunitats són més susceptibles, són més vulnerables de ser o abandonades o deixades morir o directament eliminades, no? O sigui, aquí se li atorga la categoria d'humà, no? O sigui, aquí es deshumanitza, aquí es cosifica, no? I és que no podem pensar en nosaltres sense pensar en això, no? I la relació per mi és superdirecta, no? O sigui, com les fronteres, no? Totes les polítiques migratòries formen part de la necropolítica, no? Totes les persones que moren intentant venir, o bueno, les persones al carrer, no? Com tota la violència que pateixen les persones racialitzades. Situa allò en aquesta condició de població redundant. Això és el que va passar a Ruanda. A Ruanda es fabrica la idea de que hi ha una ètnia que no té per què existir. I d'aquí a la idea de població redundant, que és terrible, ja res no passa. Quan unes vides importen i altres no, que això també, unes reflexions que fèiem, que portàvem amb el tema de la ritualització dels comiats i tal, també és com precisament a les persones col·lectius que es deshumanitza i es cosifica, no només se les deixa morir o se les assassina, sinó que a més tampoc tenen el dret d'acomiadar-se o de fer rituals per cuidar els seus dols, no? O sigui, com arriba a tal punt aquesta redundància o aquesta... sí. Sí, justament